Com active el doble factor per a protegir-me? Doncs el doble factor s'activarà a tota la comunitat universitària escalonadament a partir del 24 d'abril, però ja pots activar-lo voluntàriament des d'UACloud. És molt senzill. Accedixes a UACloud i una volta dins vas a les meues opcions i dins de les meues opcions fas clic en seguretat i doble factor d'autenticació. I així simplement has d'activar el doble factor i guardar. Ja tens el doble factor activat.